Una altra persona va arribar a la comissaria. Aquesta, però, sí que sabien que només trobava. Era allà per entrar a treballar. En aquell moment tocava canvi de torn. Bon dia, com anem? Bé. N'Antoni se'n va anar cap a la sala de descans, on es va trobar amb els seus companys que l'esperaven amb ganes d'anar-se'n a casa després d'una llarga jornada. Antoni, pots venir a ajudar-me, si et plau? Hi ha una persona que vol testificar sobre les desaparicions de l'any 2000. Entesos, empestès, i vinc cap aquí. Mercès. Podeu seure. A la cambra d'interrogatoris hi havia en Adam, nerviós i impacient per a començar a parlar i dir d'una vegada la veritat. En Josep va entrar a la cambra acompanyat del seu company i amic, n'Antoni, qui portava una càmera i va començar a gravar la testificació. Bon dia, Adam. Enregistrarem la vostra testificació per tal que sigui vàlida davant d'un jutjat. Per tant, abans de començar, podríeu presentar-vos, sisplau? Em dic Adam Tenebrós, tinc 35 anys i tothom creu que vaig segrestar els 7 desapareguts l'any 2000, però jo no vaig ser. Soc innocent, també tinc un fill i una filla. Niu i Ni. Jo els estim molt. Són els meus fills. La meva dona es diu Eva Fosc i és el millor que m'ha passat mai. Bé, el millor realment són els meus fills. D'acord, Adam. Abans que començau a testificar, us hauríem de fer un test.